Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui sóc a la residència Clecevita amb Daurada, que s'acaba d'inaugurar aquí a Tarragona. Per parlar de la residència i d'aquesta inauguració, m'acompanyen tant la Laura Collado, que és la delegada a Catalunya de l'empresa Clecevita, i per altra banda la Ivana Expósito, que és la directora de la residència Clecevita aquí a Tarragona. En primer lloc, Laura, no sé si ens pots explicar quina és la importància d'aquesta nova obertura a Tarragona d'una residència nova. Sí, l'empresa Clecevita volia cobrir una necessitat que creiem que és molt important al dia a dia avui, no? Que és la manca de places de residències, i creiem que obrint una residència aquí a Tarragona podíem donar cobertura a moltes persones que tenen aquesta necessitat. Actualment és la tercera residència que s'obre aquí a Catalunya i la nostra idea era estar presents en les diferents províncies. La residència, com heu vist, és una residència de nova construcció que vam començar a dissenyar cap al 2019, i va ser quan el 2020 va estar ja la pandèmia que vam poder incidir sobre plànols en diferents aspectes. Vam incorporar una doble barrera sanitària a la part de la bugaderia, separant la part de net i brut. Tenim sala de visita amb accés a l'exterior per si de cas alguna no es poguessin fer visites, no? I que les persones no es quedessin aïllades de les seves famílies. I comptem amb dues de les unitats de convivència amb la preinstal·lació de gasos medicinals. I sobretot la gran importància, no, de les unitats de convivència, que és una miqueta la base del nostre model, un model d'atenció centrada en la persona, i les unitats de convivència són petites famílies que estan delimitades en un espai, que tenen un menjador, una sala d'estar, com si estiguessin a casa seva, i això a nosaltres ens permet agrupar-les segons les seves característiques, fomentant una convivència natural i sobretot potenciant la part social, no? Que moltes de les persones que venen a viure, el que els manca és aquesta part més de sociabilitat, de poder tenir una conversa després de dinar, que en el seu domicili, si estan sols, no ho tenen. Ivana, Clecevita, si no m'equivoco, no? Teniu un model d'atenció que es basa en que és completament personalitzat pels vostres usuaris. Correcte. Una de les característiques principals de Clecevita és el seu model d'atenció centrat en la persona, la mateixa paraula ja ho diu. És un model on la persona és al centre d'atenció. El que busca el model, la base del model, és el respecte de la dignitat i el respecte pels gustos i preferències que té la persona. Nosaltres oferim un servei personalitzat, tenint en compte la persona, no tant les seves capacitats físiques, funcionals, sanitàries, que sí, sinó més el que és la persona, la seva vivència, la història de vida, la seva biografia, quines rutines tenia a casa seva, què li agrada, què no li agrada. Al fi i a la cap, el que busca el model és el benestar, vale? I oferir aquesta sensació de segona llar, que ho aconseguim mitjançant aquesta personalització. I et preguntaràs, i com aconseguiu aquesta personalització? Doncs, tota persona que ha vingut al centre i ja ens ha confirmat que vol venir a viure amb nosaltres, nosaltres fem una recollida de dades abans de que vingui al centre per adaptar-nos a les necessitats que realment necessita, per anar preparant la seva acollida. I aquesta petita recollida d'informació, com t'he dit, a banda dels informes mèdics i de més que els hem de tenir, doncs és des de com li agrada que li diguem, què li agrada per menjar. De fet, aquest model el tenim implantat i és que és molt ampli el que és el model d'atenció centrada en la persona, i no és una cosa estàtica, sinó que és dinàmica. És a dir, per exemple, aquí, què fem amb el model centrat en la persona? La persona ja des del principi, des que ve a la residència i veu les instal·lacions, pot decidir el tipus d'habitacions, no? Nosaltres li proporcionem informació sobre la millor habitació per les seves necessitats. També, el model el que busca és aquest empoderament de la persona per poder dur a terme el seu projecte de vida. Llavors, també, què empoderem? No? Doncs que prengui decisions. En què? Doncs en petites cosetes. No? Doncs a l'hora d'esmorzar, també oferim un esmorzar variat, tipus bufet, perquè les persones puguin decidir què és el que volen per esmorzar. A banda, també oferim una segona opció de menú a l'hora de dinar. Poden escollir primer plat, què és el que volen de primer plat i segon plat.
També oferim que la possibilitat de poder decorar l'habitació al seu gust, si vol portar de casa el sofà de tota la vida, no sé, qualsevol cosa que és important i per ell té valor, també ho oferim. Llavors, doncs, també el que és la residència, que és una residència nova, com heu vist, de 5 plantes, té una capacitat per 172 usuaris, oferim serveis temporals i permanents, per totes les necessitats. Actualment som una residència privada. Sí que hem fet un... estem esperant a la resolució per part de l'administració a les places amb PEPs, de prestació econòmica vinculada. I l'edifici en si, el que ens ajuda amb aquest model, clar, ens facilita molt la donar aquesta atenció de qualitat. Com? Doncs, com si us heu fixat a les habitacions, doncs té a la mateixa pantalla, es pot enregistrar l'assistència que se li ha fet a la persona. Això resta temps d'enregistrar, de burocràtic, que al final és el que li donem a la persona. Si us heu fixat també, doncs també el model d'atenció centrada a la persona, totes les plantes tenen unitats de convivència, el que ha dit la Laura. Doncs això també facilita molt el poder atendre a les persones d'una manera més individualitzada. A banda, quan decideixen venir aquí a viure, se'ls assigna dues persones de referència, un cuidador, que és el personal d'atenció directa de la vida diària, que són els gerocultors, i un personal tècnic. Cadascú té unes funcions específiques, al cap i la fi el que fan és assegurar que el projecte de vida d'aquesta persona es porti a terme al centre i fan una miqueta d'interlocutors i d'assegurar aquestes petites cosetes, perquè al cap i a la fi la gent gran no demana gaires coses, o sigui, al final ens trobem, no, m'agrada esmorzar cada dia una mermelada de tomate, i dius, ostres, són petites cosetes que per tu són petites, però per ells... són molt, i és el que realment després els hi fa que se sentin a gust. Tan important és la família, perquè també hi ha persones que per la seva capacitat cognitiva no poden expressar. La família és una peça clau en aquest model, de fet estem en contínua comunicació, el tècnic referent, doncs, com he dit, no? un cop ve al centre, doncs fa aquestes trucades de seguiment per veure com, informar la família com s'ha adaptat. És un centre dinàmic, també estem en comunicació i estem oberts a la comunitat, amb les associacions, hem fet diverses activitats intergeneracionals amb l'escola, amb l'associació de veïns, i tenim moltes ganes, molta il·lusió. L'equip de professionals que treballa actualment a la residència, jo destacaria que és una part molt important, és un equip molt vocacional, molt implicat, molt compromès amb el projecte, amb ganes de continuar, de fer, d'aprendre. I una de les característiques principals de l'equip és la seva formació específica i el tracte, aquestes habilitats de tracte, de bon tracte amb les persones. També ho hem comentat, també és dintre del model centrat en la persona, tenim el model, nosaltres treballem sense contencions, ¿vale? La idea és, de cara a un futur, treballar i arribar a la certificació, ¿vale? Com a centre no contencions, i també el que és l'edifici, doncs, també tenim alternatives, no utilitzem contencions perquè tenim alternatives, com heu vist, tenim actualment els llits cota zero, tenim unes alfombres sensors per evitar que detecten en quan la persona s'aixeca i té risc de caure, i al final és buscar totes aquelles alternatives per evitar posar contencions, que és la base del model, respectar la dignitat de la persona. Doncs ja ho sabeu, aquesta residència de nova construcció aquí a Tarragona, el Clece Vitam Daurada, n'hem parlat amb la seva directora, la Ivana Expósito, i amb la Laura Collado, que és la delegada a Catalunya de l'empresa Clece Vitam. Nosaltres ho deixem aquí, però ens veurem a la propera furgó. Adeu. Moltes gràcies. Moltes gràcies.